Avui hem aprovat definitivament la modificació de l'ordenança fiscal de la taxa d'expedició de documents. Aquesta taxa afectava el que serien els certificats i els volants d'empadonament i el certificat de residència per descomptes de passatges. A qualsevol de les oficines d'intencions ciutadans tindrà un cost de sub-25%, en els cassers automàtics de la nostra i la Caixa també se podran treure tots aquests certificats i tindrà un cost de 1,25%. Altres entitats que puguin subscriure un conveni d'adhesió per poder oferir aquests serveis, l'Ajuntament està xerrant, per exemple, amb agències de viatges, també tindria un cost de 1,25 euros i que la eh, versió per internet serà gratuïta. Dir que la versió per internet Eh, la volem ampliar no només en els ciutadans que tenen el certificat digital i el DNI electrònic, volem mirar de trobar eh, altres fórmules per a aquelles persones que, eh, doncs que encara no ho tinguin, de manera que quan sigui, eh, torni a ser obligatori a presentar aquest certificat, eh, quan no, no sigui suficient el, el DNI, doncs puguem ampliar que serien les possibilitats d'accés dels de nostres ciutadans eh, a treure't el certificat de residència. I el servei de menjar a domicili, els serveis tècnics eh, han notat que hi havia un increment de la demanda d'aquest servei, per això l'equip de govern eh, ha proposat, avui ha acordat, ha aprovat un increment de l'11% eh, dels destinat destinats al servei de menjar a domicili, que és servei Uh, té com a objectiu donar resposta a aquelles persones o s'ofereix aquest servei a persones majors i també a persones que tenen dificultats d'autonomia per donar cobertura a una necessitat que nosaltres entenem que és una necessitat bàsica com a la nutrició. L'equip de govern avui ha pres una decisió que al CDC sincer pensàvem que ja s'havia pres, que és la personació en els diferents casos de corrupció de la passada legislatura. Està encerrant de casos que van afectar tant l'Ajuntament com a l'empresa Amaya, els casos Picni i el cas Ocifar. Eh, donat que l'Ajuntament, l'anterior equip de govern, no se va presentar, avui eh, el govern municipal ha decidit la personació en aquests casos amb la intenció de mirar d'estudiar la possible recuperació d'aquells dobbers que s'hagin destinat de manera incorrecta.